Qui també recupera part de la rutina prèvia a la Covid-19 és l'atleta Marta Galimany, que tampoc podrà accedir encara a les instal·lacions municipals per córrer. Ho farà a l'aire lliure i això sí, sense limitacions quilomètriques. És la gran diferència entre els esportistes populars o federats amb els d'alt nivell, que aquests últims podran anar més enllà del seu terme municipal sense restricció horària. Així, la maratoniana de Valls ha iniciat les sessions de treball més enllà de les dutes a terme durant mes i mig sota sostre. Les federacions esportives, amb el vistiplau del Consejo Superior de Deportes, vellen perquè els seus representants d'elit disposin d'un certificat que els garanteix exercitar-se sense limitacions. Tinc un rodatge molt suau en dejú, he fet uns quants exercicis i ara sortiré a rodar aquí 30-40 minuts. Ho faré aquí a prop de casa perquè és això, és poqueta cosa. M'emporto la mascareta per si em creua molta gent, però bueno, espero estar una mica tranquil·la. A la tarda sí que farem un entrenament una miqueta més llarg i ja buscarem un lloc més tranquil i més reservat per poder entrenar doncs, més, això, més tranquil·lament i millor.